El Lleida Esportiu ha fet la presentació oficial de la plantilla d'enguany. Falten només 5 dies per començar una temporada on l'exigència és màxima. El club és ambiciós i sap que l'objectiu passa per repetir l'èxit del play-off i lluitar per l'ascens. Hi ha equip i afició per aspirar a tot. De fet, encara continuen arribant reforços. Avui s'ha confirmat el fitxatge de Nacho Sierra, jugador de 20 anys que prové de l'Espanyol B. Bon ambient entre els jugadors del Lleida Esportiu en la presentació oficial de l'equip. Tocava presentar les cares noves, recordar les ja conegudes i fer una foto oficial que qui sap pot arribar a ser històrica. El llistó de les dues últimes temporades és alt, però l'ambició del club no té límits. Això sí, tocant de peus a terra i sent conscients de les dificultats que entranya una competició com la segona B. El bagatge dels blaus el fa ser favorit, però a l'hora de la veritat això no serveix de res. S'ha d'anar partit a partit. Nosaltres la il·lusió de cada any. El repte és fer el dia a dia, ser ambiciosos, ser humils. El que s'ha fet fins ara ja és història, és part de la història del Lleida Esportiu i el que tenim que fer a partir d'ara és seguir treballant com estem treballant, seguint tenint la mateixa ambició i comptar amb tota la ciutat i tot el territori. Ho hem dit sempre, nosaltres farem coses, però necessitem a la gent per fer coses importants. Es compleixin o no els objectius, el club ha fet tot el possible per confeccionar un equip de garanties. Les sensacions són bones. Han arribat les incorporacions desitjades a la banqueta i al camp i aparentment l'adaptació està sent força ràpida. A més, l'afició respon com sempre. La campanya d'abonats està sent força positiva i els desplaçaments tornaran a ser constants entre els seguidors. De fet, ja es preveu que un bon grapat vagin diumenge a Barcelona a veure el debut de l'equip. Ha vingut gent durant els partits de pretemporada, Xavi Ñánigo, el dia del Barça B, vindrà a la ciutat esportiva Dani Jarque, vindrà gent segur. La gent està molt il·lusionada, té ganes de Lleida i això és molt important. És el gran repte que tenim, mantenir això, intentar millorar-ho i arribar fins a l'últim mes de maig, com els últims anys, estan preparats per lluitar-ho tot. L'acte d'avui ha acabat amb els jugadors equipats amb la segona samarreta. Un any més, el Lleida tornarà a passejar la senyera arreu del territori.